Moltes gràcies. Moltes gràcies a autoritats, gent del món del vi, pagesos amagats al darrere de les vinyes. Gràcies per ser-hi, aficionats tots. És un orgull per mi estar aquí també avui. Quan et dediques al món del vi no penses que et puguin passar coses com la d'avui, que estigui aquí mirant un espai privilegiat, amb un moment privilegiat, amb una atenció privilegiada. És veritat que la gastronomia ha canviat moltíssim en els últims anys i també això ens ha de fer pensar sobre el que representa la responsabilitat, el codi ètic que hi ha al darrere, l'exigència, però sobretot el codi ètic i el poder aprofitar tot això que ens toca viure, que probablement és un gra massa a nivell del que representa ara la cuina al món, però en tot cas la societat ho ha comprat, ho vol consumir, probablement també cal aprofitar-ho. Figueres per mi sempre va ser una fita, un repte, una ambició d'acostar-nos-hi des del celler. L'any 97 va ser molt important per nosaltres, perquè l'any 97 vàrem tindre una crítica que per nosaltres va ser molt important. Narcís Comadira va vindre a menjar amb un personatge il·lustre que avui també vull recordar especialment, que era Modest Prats, també en aquell moment amb l'alcalde de Girona. I vàrem fer un àpat i després em va sortir un escrit en El País que després va recollir en un llibre que es diu Fórmules magistrals. El títol d'aquell article va ser Un dinar a les afores. Un dinar a les afores perquè en Joaquim Nadal sempre deia, i sempre li deien, que Girona estava molt bé, però que per menjar bé es tenia que anar a Figueres. I això ho sentíem sempre. I teníem tots els nostres clients des de l'any 86 fins al 97, que tothom ens deia és que per menjar bé s'ha d'anar al mòtel. I esclar, sempre era allò de dir som-hi, doncs a veure si millorem i la gent de Girona es queda a Girona a menjar. En tot cas, aquell 97 per nosaltres va ser important perquè va ser un punt de partida en el que ja la ciutat es definia també com a gastronòmica, crec que ara és una pota important. També ho és Figueres. Especialment avui també recordar que un 14 d'abril com avui va néixer el senyor Mercader, casualment també una besneta ha nascut el 14 d'abril. I també dir que si es pot, que per mi també és un orgull tenir el mòtel tan a prop. Encara ara, i fins i tot avui, ens hem pogut fer un homenatge, probablement al restaurant que visito més vegades a l'any. Ens fan anar molt de bòlit, visitem, voltem, viatgem moltíssim, però probablement aquí a Figueres, al mòtel sempre hi trobo una carta que més suggerent, que és inspiradora, que parla del diàleg amb el pagès i un vincle potent sempre amb el vi de l'Empordà. També Figueres va ser important per mi en el món del vi, en tant que alguna vegada m'han demanat de fer algun tast, i recordo especialment un tast fet a Figueres el 2007, a l'Hotel Duran, per la Bota Sant Ferriol, la cofreria, en el que em van demanar un tast de vins delineants. Varen tastar el Mouton Rothschild, que sabeu que un dels vins del Mouton Rothschild té una etiqueta en la que hi ha un quadre del Salvador Dalí, dels 70s, però també van tastar un Mastro Bernardino, un Lagrima Christi, vins especials que en definitiva estaven lligats amb alguna història vinculada al personatge. Un personatge que diuen que era abstemi. Pobre, no es pot tenir tot. També una presentació, una mostra de vins de l'Empordà em va fer fer un pregó i en aquell moment, crec que era el 2009, reclamava unes rutes del vi de la DO. I que bé que ja tenim aquestes rutes del vi de la DO. En tot cas, l'Empordà és un recull d'història, de cultura, de paisatges, de persones, de vins, llocs encantadors, de terra hospitalària, amb un gran potencial. I no seria estrany poder pregonar que l'Empordà és una zona indiscutible a nivell turístic en el món.
Tot sovint, quan parles des de la proximitat i també des de la pell, pots quedar com una mena de nuvolat que et fa dir coses que no són. Probablement aquest element emotiu és capaç d'ennuvolar, però no és així, no és el cas. El vi, jo dic que té la capacitat, la màgia de fer-nos somiar, de fer-nos viatjar, de fer-nos partir cap a un lloc, un espai, un estat. Quedar-te encantat, llegint, contemplant, aprofundint en el plaer dels sentits i en la història. Deia Plini el Vell, tractaré del vi i de la vinya amb la gravetat que ha de tenir un romà quan tracta de les arts i de les ciències. El vi és tema de cultura i agricultura. I fa un duet amb el menjar, amb la gastronomia. Cal aprofitar el moment. És veritat que estem de vacances avui, sí, és veritat que podíem haver marxat fa uns dies, però aquest any, des del celler de Can Roca, és l'any que hem dit menys vegades no, i hem dit més vegades sí. Sabem que el reconeixement que ens toca viure no és només nostre, és de molta gent, i molta gent que se l'ha fet seu, i l'hem d'aprofitar. No sempre tindrem aquesta possibilitat de ser un ressò de tantíssima gent, des de productes agroalimentaris, des del que representa la institució, el territori, el país, la cultura, el tarannà. Tot això ho hem d'aprofitar. I sí que és veritat que és sacrificat, sí que és veritat que a vegades et fa mal la panxa quan dius «ai, he dit que sí». Com ho interpretarà, per exemple, la família, com ho interpretaran també fins i tot la gent de casa, els treballadors que saben que ara estem menys per ells, també. No és fàcil l'èxit, cal pair-lo, cal protegir-te, però també sabem que l'èxit és una gran oportunitat i estem aquí per aprofitar aquesta oportunitat i per rellançar tot el que sigui, i en aquest cas també del que representa el territori. És veritat que ara el dia 28 proper ens diran què som. També és fumut que et diguin què ets i que t'ho diguin lluny, i els anglesos, a més. No? Però en tot cas és un joc beneit en el que hi estem, juguem, representem, i és veritat que durant aquest temps i amb la facilitat que oportunament ens dona el Patronat de Turisme i la Diputació, doncs ens explicarem i intentarem explicar que ha sigut un any per nosaltres de lideratge. Com l'hem invertit, els viatges que hem fet, els quilòmetres, les accions, d'aspectes socials, culturals, de cuina, congressos, xerrades, llibres. A l'any que hem presentat 2 llibres, en presentarem ara un altre i a més, bé, és l'any que hem fet més plats de tota la història del celler i hem engegat més projectes, de manera que podem dir que ens va la marxa, estem bé. Dèiem que el vi és història, però també pertoca l'art, la pintura, l'escultura, l'orfebreria, l'artesania, l'antropologia cultural, religiosa i també la literatura, des de Marc Callam fins a Shakespeare i fins i tot el nostre Francesc Eiximenis, franciscà d'aquí. L'aportació de la nostra cultura catalana a la cultura del vi és fonamental i ens ho explica el Hugh Johnson, entre altres, un dels grans il·lustres del món del vi, que explica que el primer llibre imprès sobre vi va ser el Liber de Vinis d'Arnau de Vilanova. I per si això no fos poc, afegeix, el crític de vi més original i apreciat de l'edat mitjana va ser un particularment dur, es refereix a Eiximenis. L'autor, professor en diverses universitats europees, bisbe d'Elna, conseller de la ciutat de València. I diu també els catalans, els més refinats amb l'art del menjar, haurien d'aprendre l'art de beure vi dels italians. Jo dic que potser també de vendre. La seva manera de vendre, els italians en saben, ens han venut fins i tot l'oli. N'hem d'aprendre i no podem badar i hem d'aprofitar aquesta oportunitat. L'hem portat història. L'entrada a la península des dels fenicis, els grecs, els romans, els jaciments, des de Llafranc, el Rerepals, tota aquesta part fins, podríem dir, arqueologia fins a Borrassà. Els naufragis a Cap de Creus també podrien ser un bon joc de punt de partida sobre què hi deu haver-hi allà. Deia Carner, des de l'eixut un vent esforaït,
Tota la mar era un bull de venjança i un frenesí de veus. Quèiem al fons d'un clot llisquent, sense esperança. És el Naví de Carner, probablement el gran poema. Tenim història des de l'època carolíngia, la carta del gran Golafre, que fa en el metge, en el terç del cristià, en el que es mena el monestir de l'Empordà com un dels grans vins d'Europa, segle XIV. L'enyorança del cardenal Margarit, des de Roma del moscatell de Llançà. L'Empordà, amb el Mediterrani, és una autopista de comunicació, segles avall i ara també. Sense pretendre que el vi sigui essencial per a la supervivència de la humanitat, sí que ajuda a enfortir el patrimoni cultural. I avui més que mai uneix el patrimoni, és paisatge, és oci, és gastronomia, és vida. Aquest plaer de beure unes gotes de vi seria estrictament sensorial si l'home no tingués aquesta facultat de la memòria i també l'educació cultural. Això l'embolcalla, això el justifica. El vi sense aquest posi cultural potser no ens interessaria tant. Jugar amb els àcids, aspres, amargs, eixuts, duresa. Fins i tot quan el dones amb un nen, jo ja no per l'alcohol, sinó només per al tacte, és un tacte dur. El vi és una beguda intel·lectual. Un treball de l'home, però també un diàleg d'ell amb la terra, amb la natura. I a més en aquí, terra que ha tingut sempre visitants il·lustres, des de fa mil·lennis. Com deia Marc Porcí Cató, arribant a Empúries, a l'escrit de Fages de Climent, inspirat en el segle II abans de Crist, Cató diu: el meu periple és un viatge de plaer. Ara que és temps de primavera, com ara, he sentit parlar molt els viatgers i els nautes d'aquesta costa i he volgut saber si era tan brava com expliquen, conèixer el port de Venus i esbrinar on és el temple de Pirene i les illes Estarter, el cap on pulsa Orfeu, la seva heroica lira, i Montjoi, on té Júpiter l'altar, i l'Adrià. I veure el cap que en diuen d'Afrodita. He volgut veure si era cert que aquesta Costa Brava era més bella que l'indret que en solen dir la Costa Blava. I les veus diuen, la Costa Brava és la millor. Dia vindrà que els viatgers de tot el món no podran cabre a l'Empordà. Amb aquest festival de vi, potser no ara, perquè no ho saben, però això vindrà. Ara és temps de primavera i el vivit comença a fer solera. També ara ve gent il·lustre i personatges com Dalí o Adrià o d'altres en són pal de paller de l'atractiu pel visitant. Els cellers i les històries de la gent del vi també ho poden ser i hauran de ser, tenim que fer deures. Hem de convèncer i vèncer, enfortir aquest missatge. I què venem? Vi? Vi de tramuntana? En tot cas, entusiasme i passió, i la passió és el foc del coneixement. I el compromís, en definitiva, també és clau per donar-ne resultats. La degustació del vi en un celler, en els bars, que obren aquesta pampolada que és l'Empordà. És un viatge dins el temps i dins un univers local, però també un tast de la vitalitat emprenedora i de l'entusiasme per mostrar-se al món. Des del Cap de Creus al Banyar fins a les Gavarres es conforma com un mosaic molt complex, ric, un entorn privilegiat. És bellesa, són parcs naturals, són paratges i sols amb el temps allò que et pots regalar per deixar-te seduir. Des de la península del Cap de Creus al Terra Prim, arrapada sempre a les faldes de la Serra de Rodes o del paratge natural de l'Albera, i dividem unes rutes. Jo en posaria 4, la costa, la plana, l'Albera i també com l'Empordanet. La costa amb les vinyes penjades damunt de la mar, terrenys pissarrossos de terra xorca, feixes ermes, pedra seca, Colera, Llançà, Selva de Mar, Cadaqués, mar amunt i mar avall, la plana i les seves vores, Vilajuïga, sota Carmençó, Palau, sota Verdera, Garriguella enfilant a Malaveïna, cap a Peralada, l'Albera, Rabós, Espolla, Campmany, fins a Agullana i Cantallops, i les vinyes de les Mugues, vinyes de Vilamaniscle, les Vilars o el Coll de Madàs, vinyes humils, amagades, tossudes, autèntiques en tot cas.
I l'Empordà baix, paisatge en el que s'hi sumen des de fa uns anys un tros de terra valuosa, amb aquesta influència de les Gavarres i la bonança de l'Empordanet. M'agradaria ensenyar-vos un vídeo perquè nosaltres tenim sempre la sensació d'anar aprenent. I aquí el que veureu és que més enllà del que representa la gastronomia i la influència de la tecnologia, de la ciència, de caires vinculats a seguristes, aromistes, tècnics, en física i química, tecnologia dels aliments, també hi ha aquesta necessitat de parar-te a pensar com és i què és allò que trepitges quan vas a camp i quan vas al bosc. El que veureu ara aquí és un vídeo d'un projecte que en diem Terra Animada, que intenta apropar-vos a aquesta mena de consciència nostra, de desconeixement del territori, de sentir-nos com una mena de... sí, no de poques soltes, però sí de poc mirats, poc respectuosos amb allò que teníem al costat i que a vegades ens trobem que anàvem a buscar Màlaga, per exemple. Vam fer algunes rutes amb el Martí Boada, un gran expert en botànica, dels personatges brillants del nostre país, però també ens va fer consciència de poder incloure un botànic a casa i des de fa 2 anys ens mirem la Terra d'una manera diferent. Doncs aquí, casualment, aquests meus nois, ha resultat que tenim un hort, que normalment 2 dies a la setmana vinc a buscar herbes, frigola, el romaní, menta, julivert. Tot aquest manat ho posem en els caragols. És per donar gust a tota classe de guisats que facis. Segons quins hi queda bé una, segons quins hi queda bé una altra. Aquí també les gasten, no sé aquí de què en fan, perquè aquest restaurant del celler és un altre món, no és el meu, no és el meu. Ho fem molt diferent, això. I ara, casualment, sento-te parlar, que em volen ensenyar no sé quines herbes als meus fills, i jo dic, ai, Déu meu, però de què parleu vosaltres? Si jo me'ls menjava de petita perquè no tenia res més. Màstrecs, caríxerams, la verdalaga no me'n recordo exactament, crec que sí. Correjoles eren pels conills, perdona, els correjoles els anàvem a buscar per donar a menjar als conills.
Ciutats invasores és el cactus màxima que està destrossant tot el Cap de Creus. Després en parlarem. Això és mostassa. No sabíem que hi havia mostassa més enllà de Dijon, però resulta que al nostre territori també tenim mostassa. La diversitat del territori ens permet tindre al mateix moment la flor del saüc i la balla, el fruit del saüc. També mirants a l'arrossars d'una manera diferent i poder fer fins i tot un miso amb la pellofa de l'arròs de pals. Mirar de fit a fit la terra amb coneixement et porta una informació privilegiada i una capacitat d'acció i de reacció. És un projecte que en diem terra animada, com aquests cucs que veieu que surten, que són fets amb arròs i que neixen aquí perquè aquesta sal és una sal a 250 graus i cou immediatament com si fossin un ganxitos, en aquest cas, però fets d'arròs. Una anècdota del moviment i també del que representa aquest diàleg de la saviesa, en aquest cas coronat amb el Machu Picchu, que ara hi he estat, la setmana passada estava a 4.000 metres d'alçada i veient com fan els nyunyos, que són patates que es deshidraten naturalment, es congelen i per la pressió atmosfèrica queden sense l'aigua i queden liofilitzades. I com d'alguna manera també el reconeixement del territori de la gent que té la saviesa ha donat peu a grans fonts d'inspiració del coneixement. En aquest cas, per nosaltres, una lliçó de que la liofilitzadora, que és l'eina més moderna que tenim a casa, fa més de 4.000 anys que ho feien servir de manera natural els inques. En tot cas, per què us ho ensenyo aquí? Perquè nosaltres, de la mateixa manera que hem après aquestes 350 plantes que tenim avui en el restaurant, ingredients en fem servir uns 580 en un menú festival. Doncs bé, sapigueu que fa 2 anys que estem incorporant 350 eines de terra, tiges, arrels, flors, fulles, que no fèiem servir o que anàvem a comprar a altres llocs. Jo dic això perquè des del món del vi també hi ha aquesta possibilitat de mirar-nos al territori amb un sentit potent de reconeixement d'això. En tot cas, aquesta ruta del vi hi tenia un preàmbul per associar el vi amb altres dominis sensorials, culturals i de territori mirat fit a fit. Es converteixen en diàlegs apassionats del Pàmpols de l'Empordà, però en aquest cas en 26 cellers, o 29 que hi ha al darrere, que tenen les portes obertes de bat a bat, i més aquest mes, on la capacitat de sorpresos la portarà al gaudi transversal que el vi genera. I sabeu que es pot fer un munt d'activitats, hotels, restaurants, bar de vins, tractaments de vinoteràpia, empreses vitivinícoles, estan preparades per engrescar. I us conviden a respirar aquest paisatge, viure i veure el terròs empordanès. Prepareu-vos per gaudir a mans plenes d'aquest brillant moment ple de certeses, amb la bellesa d'un paisatge que vessa mediterranitat i també bon gust.
I trobareu vinyes amb aquest davantal verd-blau del Mediterrani. Alguns camins us portaran per un passeig de vinyes davant l'aigua. Cert que no és l'únic lloc, cert que hi ha llocs privilegiats també. No en podem dir, és que nosaltres tenim això, no? Mirem algunes vinyes vora mar, però és que també les tenen a Cinque Terre, i també les trobaríem a Santorini, i també les trobaríem a molts altres llocs. Cal més elements de valor, no ens podem adormir. I tot i això, deixa parat aquest quilòmetre i quilòmetre, quilòmetres de pedra seca, que acaronen ceps, aquests paisatges artificials de parets fosques disposades per altra gent quan el temps no tenia valor i no es cotitzava. Passejareu per terrenys d'argila, per llesques de pissarra negra i bituminosa, i sorrenc, i pel granit, i pel sauló, i per la pissarra vermella, i per llims argilosos, graves, gresos, margues, calcaris argilosos, còdols, silicis i basalts negres, viatjant amb el temps, des de la ciutat grega i la romana que el plega per sobre, fins al reducte de saviesa dels monjos benedictins en el magnànim monestir de Sant Pere de Rodes. Pòsit de coneixement aquí, sí. Tenim una eina turística emprenedora per caminar pels indrets de l'Alt i el Baix Empordà, apreciant colors, llum, escoltar la natura canviant i a cau d'orella. Rutes a peu pla i per muntanya, rutes de les barraques, dels monestirs, de la filoxera, de la història, de les cooperatives, de l'Albera, la del mar, la del Suro, i gaudir d'un mar de vinyes del Cap de Creus fins a les Gavarres, sí. I fins i tot una ruta literària i fins i tot pictòrica. Parar-se a flairar, sentir les aromes en un passeig arran de mar amb el fonell marí, llentiscles, argelagues i brucs, i l'espetec salat de les onades contra la pissarra que talla de mar a Cap de Creus. Pere Coromines, en el 19, afirma: la 14a gràcia de l'Empordà és el Cap de Creus. S'enfonsa com una punxeguda llança en el flanc de la mar profunda. Enlloc es presenta la natura més èpicament valenta i formosa. Fixeu-vos en aquests primers passejos per primavera, a muntanya, a Villamunt, al Coll de Banyuls, observant també com la terra es desperta amb aquestes flaires de farigola, de romaní. Es desperta el silenci hivernal i comença a brotar flaires de sotabosc, veïnals al cep. L'esclat blanc de l'ametller que floreix i el plor de la vinya, seguint les rutes dels dòlmens i dels menirs, i l'olor de mimosa groga endormiscada al mes de febrer, tot passejant per un jardí botànic. La subtilesa efímera de l'olor de violeta, tan important amb l'olor subtil en els vins negres, i els càdecs, cadaquers, i els marges humits de salicorni i els aiguamolls de l'Empordà. Uns bolets amagats en frondosos boscos volors d'alzines sureres, pinedes o les falgueres a l'Obac. Hem d'acompanyar els visitants a estar atents al cicle de la vinya, des del tocar la terra, entendre el plor de la vinya a la primavera, aprofitar el moment efímer de la flor, la ressonància de la força de l'estiu al cep, vida, flux de saba, vida, com es desplega la pampolada, fins a arribar a la plenitud del fruit. El fruit que és fascinació de l'obra creada. Mineral, terra, saba, fruita. Una fascinació al vostre abast, per sentir-vos propers a un paisatge preparat per persistir a la memòria, com a la història han passat els rellotges tous inspirats en formatges camembert del Salvador Dalí, l'abstemi, i parar-se a assaborir vins fins d'una terra de llibertat, en quant a varietats, o de confusió, o de ficció, o de recuperació. En tot cas, reflexió amb debat obert, ara més. També podem mostrar-nos al món amb trets i veritats identificables. La garnatxa, que pren el nom de Lledoner, es mostra en tres variants, la vermella, la roja i la blanca. La carinyena, també en blanca i en negra, es comença a garavellar i comencen els cellers a mirar-se-la amb bons ulls. El macabeu fins i tot mostra una longevitat i els vins negres locals recuperen una varietat pràcticament oblidada del segle XIV. N'hem parlat al Monestrell, que ara comença a lluir amb algunes zones d'Espolla, també algunes anant cap a Montjoi. Pocs mosaics com els que conformen l'Empordà poden ser la base de varietats amb sabors autèntics i diferenciats. Fixeu-vos a quina carta podríem fer.
garnatxa blanca amb terrer de granit, carinyena blanca en llit de pissarra, garnatxa blanca en sorra, garnatxa negra amb sorra, garnatxa negra amb licorella, garnatxa roja verificada en blanc, carinyena en pissarra, carinyena en sorra, carinyena en sauló, picapoll en pissarra, etc, etc, etc. Abans us ensenyava unes imatges com més brusques, amb tot el que heu vist de 50 quilòmetres a la roda del nostre restaurant, que és el que hem treballat per aconseguir més de 1.000 plantes i d'aquestes garballar-ne 350. Hi havia també aquestes imatges esfereïdores del que representa Cap de Creus a l'alçada Corera, en què tot ple de figos màxima, que no deixa créixer les herbes que hi havia abans. És probable que també hagin de fer aquest plantejament de sentit, de donar sentit al que són les varietats autòctones i les varietats forànies, assimilar-les. Moltes d'aquestes varietats respiren mediterrani. Molts cabernets, merlots, cabernets francs estan integrats i probablement ho podríem obrir al debat, no? Qui és més d'aquí? Un cabernet sauvignon de fa 30 anys o un picapoll acabat de plantar? En tot cas està bé que respirin mediterrani, que s'impregnin d'això, no? I que no n'abusem excessivament, però que puguin donar un matís. L'exageració, els extrems, en tot funcionen malament. I probablement aquí hem de fer punts de reflexió, no només amb el treball de la selecció del raïm, sinó també del que representa la selecció del terrer, la cura del terrer, la cura d'una terra viva. Quan parlo de terra animada, també és una idea de plantejar a la gent que fa vi què està fent perquè hi hagi vida en el subsol. Com estem treballant en productes de síntesi o no? Amb quin treball de sensibilització tenim per poder crear un discurs més potent vinculat al que avui la societat demana, que és sensibilitat cap a la sostenibilitat. Aminificació, si fem llevats autòctons o llevats seleccionats. Si ens hem abocat directament al que ens aporta la indústria de la farmàcia del vi, o l'atreviment i el risc de deixar palpar la terra i jugar amb una part d'intuïció, però també d'energia potent vinculada. Com estem vinificant, també és un element important, saber si fem servir l'inoxidable. Deien que és neutre, no és neutre, l'inoxidable també té elements de ferro, vanadi, digneno, que relacionen també amb reaccions catalítiques de química inorgànica, amb paràmetres metàl·lics. El ciment, allò que tradicionalment es feia servir, que probablement també és interessant perquè aporta elements de sílices, de magnesis, selenis, sorrencs. Les fustes, que porten més de 500 aromes volàtils i que impregnen i posen abric, brusa o gabardines, a vegades excessivament passades en els vins de territori. Com les fem servir? Si noves, velles, si grans, petites, si tines, tinells. I les àmfores, aquelles que es feien a Llafranc i que circulaven fins a Narbó i que des d'allà probablement se'n anaven fins a París. Aquelles que venien de Roma, aquell comerç ric en el que des de Cadaqués a Llafranc hi havia una gran incidència fins a arribar a les vores de Barcino. Com l'àmfora amb l'inoxidable juguen aquest joc del yin i el yang, on l'inoxidable seria el fred i l'àmfora el calent, l'inoxidable el receptiu, l'àmfora el creatiu, passió dinàmic, concentració, expansió. En tot cas, l'àmfora, com el ciment, és un element que retorna. Els dos grans vins del món, Petrus i Romanée Conti, estan fets amb ciment. Fa pensar també. Fa pensar també que hi hagi una gran tendència en vins àmfora. En tot cas, fa pensar. I nosaltres, que tenim terra d'argiles vermelles i fins i tot tradició ceramista, també fa pensar. Des de segles enllà i que ara no ho fem. En tot cas, fa pensar. Perquè el vi el fa més fresc. En tot cas, aquests processos són un punt i seguit, però el repte de la gent que fa vi és no només que el vi faci olor del paisatge i tingui una interacció de sentit, de sentiment de planta, de no utilitzar pràctiques homogènies, de poder recollir aquesta observació
prim mirada, però el repte és que pugui mostrar com és la gent que fa el vi, que aquell vi expliqui coses d'aquí al darrere, perquè aquest també és un element importantíssim per poder dinamitzar el territori. La gent que fa el vi, és la gent que fa sentir el vi. Orgull, senzillesa, caire d'eternitat, vins de pur plaer, vins de pura fruita o vins de pura especulació. Quan tastem vins, també tastem tarannàs, sentiment i fins i tot a vegades enganys. La competència que tenim al món ens ha de ser lliçó. I aquesta lliçonació, aquest parar-te a pensar, també ha de fer que puguem tindre una visió una miqueta més oberta del que fem i com ho fem. A l'Empordà, el conreu de la vinya, diria que té una estètica definitiva. Tenim tots imatges al cap de les vinyes de l'Empordà. És un petit país de colors canviants, amb zones de vinyes baixes, de les de sempre, aquestes que jo en dic de banyes de marrà, de 4 dits aixecats del terra, aquelles que són d'ajupir-se i de protegir el fruit del sol coent del vent que vincla. I les zones de vinyes altes, probablement més educades, més acadèmiques, conduïdes, empalissada per sostenir branques i fulles apreses al nord i col·locades per clonació conceptual, també perquè l'ossada no faci mal. Raïms i ceps retallats damunt la terra lluenta. No sempre la informació i el coneixement és fàcil de pair i té sentit. El Mediterrani vol recés pel fruit i potser li donem massa exposició quan deixem anar el gotim a baix. Cal buscar recés al cep i frescor al vi. A l'Empordà hi ha un moment preciós també que és la tardor, perquè les varietats ens donen jocs diferents. La tardor és roja i és groga. El lleuder i la carinyena es transmuden en roig teules i daurats apagats. Quan és temps de verema, fa goig veure collir tot l'or, el rubí, les olivites, els cardenalicis, els raïms sobre pàmpols ja esmorteïts declinant aquests tons verds que abans eren brillants. A l'Empordà hi ha empordanesos. L'empordanès, deia Pla, és una persona que vol que en parla bé. Sempre sembla que li falta temps per tot. Sempre va esverat, diu Pla. Mireu, fa un temps, no gaire, un any i mig o així, em va vindre el Michel Roland a casa. Michel Roland podríem dir que és el fly winemaker, vol dir el personatge que assessora més cellers al món de més persones amb més potencial econòmic i amb més expectatives d'arribar a fer el millor vi del món. Entre ells està el Bill Harland, de Harland Estate, que fa de 100 en 100, va fent tots els punts Parker de 100 en 100 gairebé, i també algun celler de l'Empordà, des de fa molt poc també, el Toliment, a Fonteta, i també altres llocs d'arreu del món, assessorant des de Segura de Viudes al seu temps, etc, i en podríem dir uns quants d'Espanya. Aquell mateix dia em va vindre en Martí Fabra. El Michel Roland va vindre amb una comitiva, personalitats vinguts amb un helicòpter, amb una avioneta des de Bordeus fins a Girona i d'allà cap a casa, una comitiva, obrint xampany, etc, fent una festa grossa, i entremig em va vindre en Martí amb una ampolla del seu garnatge del 45. Jo crec que era voltants del mes d'abril i em va dir: et porto el regal de Nadal perquè no he tingut temps fins avui de venir. Em vaig fer una foto amb en Martí, no me la vaig fer amb el Roland. Què vull dir amb això? Que no perdre l'autenticitat és important perquè és no perdre el valor, el simbolisme, el respecte i també aquesta mirada sentida. És veritat que el Roland us deu sentir afalagat per tot i vàrem mirar d'atendre-lo educadament, però probablement el món del vi el que busques no és només el món de l'especulació i l'homogenització, sinó també aquest caire rural, d'aquesta mà aspra que ha treballat la terra. I entre la mà tova i cremosa del Roland i la mà aspra i rugosa del Martí, tinc molt clar que és el que m'agrada més viure. En tot cas,
Gent de fora, els que sigueu de fora, enriquiu-vos del seu coneixement, del pòsit de valors que simbolitzen en aquest cas en Martí, però que parlarien de moltíssima gent al territori. Asseguriu-vos saber, vini, qui gaudiu d'aquest vocabulari diví. Bancal, tronc vell, escorça, brocada, emparrat, pàmpol, barolada, sarment, raspes, brises, circell, semal, barral, tòria. I aquestes famílies de botes que també hi ha per aquí, congranyada, vaixell, pipa, tona, bocoll, barril, carretell, esclota, botall. Tanta saviesa amagada, tant per descobrir i tant per mostrar. Tenim reptes amb aquesta mostra de la DO a partir de la ruta del vi. Aquests cellers tenen ara mateix una imatge impecable. El Vivit serà un 3 estrelles Michelin. Serà un motiu de viatge, estic convençut. Comunicació integrada, un concepte sòlid i potent, cal la perseverança. I la publicitat és carrera de fons. La suma d'esforços és clau de l'èxit de la comunicació i crec que aquesta suma d'esforços que hi ha aquí també en són els ciments perquè això creixi i faci una gran volada. Però cal comunicar en forma de clients, no en visió de celler. Considerar diferents grups de consumidors de la ruta del vi. El jovent, els joves són els consumidors de futur. També sabem que hi ha més dones que homes. També sabem que les dones manen. Diuen que viuen més anys fins i tot. Les cerveses, ginebres, vodques i altres begudes han sabut atreure al jovent i a la dona. El vi encara no, tenim aquest repte. També tenim un nou moviment, vells emprenedors. Aquesta jubilació que arriba a molta gent amb molta actitud i activitat vital que podem d'alguna manera apropar també al camp. Aquestes consumicions de la ruta del vi del jovent, com engrescar el jovent, fórmules n'hi ha, aquests homes i dones de 25 a 35 anys que crec que és el gran repte de futur. També aquests passatgers que ens arriben amb aquests creuers que aterren a Roses o Palamós. En tot cas, canviar la indefinició per un discurs ben conduït. Sabem que una persona pot rebre fins a 2.000 impactes dia. El cervell humà discrimina. Hem de facilitar aquest treball i hem de poder afavorir només un missatge. Empordà diu vi. Vida, vida. Empordà divino, del vino. Calen arguments per aconseguir imatge i notorietat i diferenciació amb altres zones del món. L'Empordà pot competir amb Califòrnia, sí. Amb la Borgonya, també. Quin és el gran problema? Probablement el tenim aquí mateix en el territori. Probablement un dels grans problemes que té la ruta del vi de la DO pugui ser tot allò de meravellós que tenim al voltant i que ens entreté la gent. Museu Dalí, restaurants, monestirs, casinos, paratges, parcs naturals. Tot allò que és meravellós, la platja, tot això que és meravellós també ens és competència. En tot cas, si som capaços de crear vincles emocionals, si els cellerers, si la gent del vi és capaç d'engrescar aquesta gent, si és capaç de seduir, si és capaç de mostrar-se no només amb una fotografia, sinó rebre la gent, probablement crearan motius efectius per sempre i fidelitat d'aquella gent en aquell celler en els dies més especials, en els moments més importants. Crearem un vincle amb l'àmbit familiar d'aquella persona. I això és gota a gota, però és creixement positiu. Amb paraules importantíssimes per fer això. Atenció, interès, desig, acció i també hospitalitat i generositat. Cal tenir consciència també de quins moments vivim i és veritat que ara al mes d'abril ho tenim fàcil perquè és un bon moment per tot. Però també segons l'estacionalitat i el cicle de vinya, observació d'aquesta implicació activa o no de les visites al celler, de quan tenim la barema, conèixer qui són els clients que ens venen, d'on venen, quines motivacions, quins frens, què consumeixen, on compren. En tot cas, canviar aquesta mirada curta comercial per una mirada oberta sobre la xarxa social. Aquest mes tenim a Wine Social, una de les botigues de vi externes importants del territori, amb un personatge brillant, en Ferran Centelles, i la Cristina Alcalà, el Raül igual, gent brillant que han fet un treball magnífic en combinació amb les rutes del vi de l'Empordà i que mostren no només vins, sinó també fer sentir el territori.
Hem d'estar projectats amb aquesta imatge social, el màrqueting, però sobretot aquesta mirada curta al terrer, aquesta que us deia del terra animada. El nostre client viu, volta, compara, defineix i cal ser prudents a l'hora de pregonar el que fem i com ho fem. Cal estar informats i també els que fan vi també voltar i viatjar. Cal que la comunicació sigui dinàmica, activa, en moviment, amb història, eloqüent. Què desperta més? Un sentiment positiu. La natura morta o la vida en acció? En tot cas, també aquest joc del mercat local cal consolidar-lo. Des del 2007 hem començat a vendre'ns a nosaltres mateixos. Fins al 2007 no es va fer cap acció fora de Figueres i a la Mostra del Vi. Fa molt poc. Però com mostrar-nos, més enllà d'aquests clubs de vins com Wine Social, promocions a Barcelona, que ja fa temps que les fem, però a Madrid també hem començat, però també i Perpinyà, i Tarragona, i Lleida, i Sabadell, i Terrassa. Hem de mostrar-nos, perquè teniu la vitalitat, teniu aquesta suma de Villavella i gent jove engrescada. Aquest cooperativisme costumista, que ha sigut tan important perquè ara tinguem vinyes velles, cal buscar també una connexió d'aliança amb distribuïdors, amb institucions, amb empresa per anar més lluny. El que és barat gairebé sempre és car. Gaudim-lo amb l'optimisme que brolla d'un Empordà no turístic que reforça aquesta riquesa gastronòmica. Ara més que mai. Volia ensenyar-vos un efecte també important sobre el que representa la vinya amb l'últim vídeo, i ara ja acabaré, que intenta simbolitzar l'ambició desmesurada de l'home, aquesta exageració amb el viure-ho tot, destrossar el que sigui. L'ambició de l'home ens porta a la destrucció. En aquest cas intento simbolitzar aquest incendi que va afectar Capmany, de fet fa poc a Vall-llobrega. Aquest crit al cel, aquest patir de l'igni natura renovatum integra. El foc violent, prismat, sempre acompanyat amb l'alè del nord, aquest tramuntana, que és un bufarell de vent terrible, com a la vora de Trieste, el vent boreal, aquest vent que omple la boca als turistes. El bufec dels llavis d'Eol és un aliat contra plagues, però té un amic del foc. I cert que l'Empordà estima més la tramuntana que el garbí. Intento emmarcant aquí amb aquest efecte ferotge, dur, de pensament, que tants heu vist de tan a prop. Aquest recorregut sobre el que nosaltres tenim d'implicació. Implicació col·lectiva, no només de la gent dels cellers, sobre les reduccions d'emissions de CO2, sobre la sensibilitat cap a la sostenibilitat, també polítics, legislatius, tecnològics, reciclatge de residus, neteja de boscos a tots els boscos, tots som importants. Millorar la mobilitat, altra manera de moure'ns, reduir gasos d'hivernacle, perquè no ens arribi això. Més que mai la nostra societat està mancada de coses i fets que ens apropin a la terra i que donin plaer sa, que dilatin el temps creat, creant un parèntesi afectiu amb qui apreciem, que ens aportin positivitat en aquest món que ens toca viure, modelant-lo, mimant-lo, aprofundint en els sentiments de pertinença, meravella i reverència. L'Empordà, com a bressol de cultura del vi en pairatges i parcs naturals, és únic. Deia Espriu, arrencaren els ceps, han cremat els sarments, damunt una terra s'estenia l'erm. Paraules antiques de l'INRI,
Tota la natura es renovarà amb el foc, deia l'hermetisme, o des del patiment. Després de la tempesta ve la calma. L'Empordà respira calma i és terra generosa que vol posicionar-se i que té la gent per fer-ho. Vosaltres, mai en va, sempre en vi. Cal forçar la sort i crear vincle amb el vi, amb la vida del vi. Moltes gràcies.